anys enrere, feia poesia antisistema perquè pensava que era una novetat. De totes maneres, veig que va ser una bona inversió. Benvinguts a la subversió. Bravo! Molt bé. Aquest poema es diu Joan de Cartago. Estic escrivint un llibre contra els romans i ningú d'aquell temps l'ha d'entendre. I t'assembla, diran. Però què deu voler dir? I els fills dels patricis a les escoles davant aquest llibre no passaran. I els edils i els pretorians no sabran que està escrit contra els romans. Després faré un altre llibre contra les nacions. No! Millor dit, contra els estats. I no me'n deixaré ni un. I un altre contra Déu i els homes, perquè s'assemblen, com el llatí i el català. I contra mi mateix també faré un llibre. I després escopiré sobre les antigues tombes enigmàtiques i arqueològiques dels romans.